plegats una sèrie de ciutadans que estem farts dels continus tancaments i mancança de servei que ens està donant la piscina, hem creat una plataforma que es diu Plataforma POM Ja, Plataforma Piscina Olímpica Municipal Ja. Soc Carlos Fernández, gallec, soc un ciutadà d'aquí de Badalona, soc un antic usuari de la piscina, ara l'està gaudint la meva dona i el meu fill, com funciona. Ciutadans que estan farts de la situació continuada que estem visquent, de manca de serveis esportius, i la piscina municipal és una d'elles. Quan no és perquè l'aigua està freda i es congelen els nens, resulta que és que n'hi ha una fissura a la cuva, o potser els escalfadors, un d'ells no funciona, quan no funcionen els tres. Sí, sabem que l'Ajuntament ha fet molt de recu, o sigui, han gastat diners, però tot han sigut parxes, o sigui, canviar una peça però no arreglar, per exemple, han canviat l'escalfador, però no les canonades de l'escalfador, la qual cosa al cap acaba empatant. Molta de la instal·lació aquesta és antiga, en la qual cosa, quan s'espatlla alguna cosa, s'ha de fer especial, com ara el motor aquest, la bomba. La bomba aquesta ja no es fabrica, és antiga. Llavors, la plataforma aquesta, el que reivindiquem és una cosa molt clara. Una rehabilitació completa de la piscina, que no hi hagi cucaratges, que no hi hagi bitxos, que no hi hagi mou, que els lavabos funcionin, que s'arregli convenientment per l'ús de tot el personal. També l'altra reivindicació és que n'hi hagi un manteniment, no un manteniment com el que ha hagut ara, que ha sigut canviar les peces que es feien malbé o reparar alguna rotura puntual que pogués afectar la instal·lació, sinó un manteniment diari, un manteniment continu. No sé si en saben també que han hagut problemes de vegades per al cloro, algo tan important com la dosificació. Han hagut vegades que els nens han sortit amb els ulls tots plorosos, vermellosos, pel color. No hi ha dret. L'altra demanda que volem és que es tregui del calaix ja el plan de la nova piscina per Badalona, que sigui una piscina olímpica. Si la fan embufalar, però si és cert que en el 2014 es va aprovar en ple i que n'està guardat en un calaix, és inacceptable. Si no, a veure, que se n'accepti, s'aprovi, es faci el que sigui, però Badalona, amb més de 200.000 persones, necessita piscines, necessita que la gent pugui practicar el seu esport. Estem en 8a posició de Catalunya, de 50 equips, de 50 equips de natació que n'hi havia. Amb una mancança d'instal·lacions com les que tenim, aconseguir això és un miracle. Imagina't el que haguéssim pogut aconseguir si realment tinguéssim una instal·lació bona. Jo amb el meu fill estic anant a Llefià a entrenar, estem anant a Masnou a entrenar. O sigui, trobo ridícul que haguem d'abandonar Badalona, un ciutadà de Badalona, per gaudir d'instal·lacions esportives d'altres indrets. Si aquesta gent que està molesta i que no s'ha atrevit a dir encara o treure aquesta molèstia, que realment vegi que podem treure-la i podem reivindicar, i llavors, a partir de setembre, ja quan estiguem tots aquí, ja serem la gota malaia, que hi anirem plens on sigui necessari, per fer escoltar la nostra veu. N'hi ha llista d'espera per la gent que vol utilitzar-la. Ja no per al club, que també, que molts dels atletes marxen, sinó gent que voldria gaudir d'aquesta piscina, té una llista d'espera que ja no vol esperar-se i se'n va o a la de Mataró, se'n va a la de Masnou o se'n va a la de Marina Besos. O sigui, n'hi ha gent que està marxant d'aquí perquè no troben el servei que com a ciutadans s'haurien de tenir aquí a Badalona. N'hi ha una voluntat
d'arreglar les coses i que potser la magnitud dels problemes és tan gran aquí en una ciutat com Badalona que potser es prioritza altres coses. Bueno, durant molt de temps s'ha prioritzat altres moltes coses, però ara hi arriba el moment de prioritzar la piscina municipal i la piscina olímpica municipal. O sigui, si per, fins a aquest moment els regidors, el concejal, l'Ajuntament no li ha pres atenció, no li ha pres la importància que hauria d'haver tingut, nosaltres volem que la tinguin a partir d'ara.